que la travessia va ser molt llarga, però la calma era tan gran que ells també eren plens. Embadalits, veien caure de nit sobre el silenci del mar. Un mar tranquil i sense onades, i un vent suau que bufava ratxes i que s'enduia la calor del dia. El fill dormia i ells somiaven un món que els acollís, un món sense pors ni guerres, un món on poder treballar, viure, divertir-se i riure, on el seu fill es fes gran, anés a l'escola, tingués amics, no conegués les angúnies que ells havien conegut. Aleshores començaria una nova vida plena d'expectatives i il·lusions.